la identificació més comú que s'ho pot fer, però amb la seva caca podem identificar-la. I a banda, una cosa que em pareix prou interessant és que està implicada en digestió de fàrmacs. Això ho he vist recentment. Un exemple que vaig veure és el d'un medicament per a l'herpes, que quan tu te'l prens depens de que els teus microorganismes el digerisquen i produïsquen una altra molècula, que és aquesta molècula la que te va fer l'efecte a tu. Vull dir, és que depenem d'ells per a fins i tot una cosa que ens va reportar un efecte de salut com és un medicament. Per a mi són, no sé, superguais. Per això crec que estic fent la tesis ahí. I bé, en quant a que vos he plantejat de som el que mengem, bé, esta microbiota que considerem sana es pot veure afectada, entre altres coses, per la dieta. Si seguirem una dieta que és super occidentalitzada, rica en sucres afegits, en grasses, etc., esta microbiota es pot veure afectada si la comparem, si seguiríem una dieta que podem dir control, que està basada més en sucres complexos, que són aquells que trobem de forma natural en fruites, en verdures o fibra. Què passa? Que si abusem d'aquesta dieta, que hem dit que és grassa i que hem dit que és més roïna, es produeix un desequilibri i un desbalanç d'aquestes bacteris. Aquestes que estan fent funcions protectores i considerem millors es veuen disminuïdes, mentre que incrementen aquelles que considerem pitjors. Com a resultat, es produeixen processos inflamatoris i a nivell de que és l'intestí, les cèl·lules normalment de la barrera gastrointestinal són cèl·luletes que estan una al costat de l'altra, ahí en perfecte estat, però quan se produeixen aquests desequilibris i aquestes reaccions d'inflamació es poden veure afectades, danyades i se creen com una espècie de, com es diu en la imatge, per a que us feu una idea, de foraets on poden passar aquests bacteris que són dolents, arribar al sistema a nivell sanguini, produir una infecció generalitzada de tot el cos que ens pot causar la mort si es complica. Per això podríem dir que si abusem, per a fer-ho simplificat, d'una dieta roïna, podem produir un desequilibri i per tant ser més propensos a agafar infeccions. I com ho estudia esto en el laboratori? Bé, jo treballo també en models animals i el que fem és, aquests models animals es mengen les dues dietes, la dieta grassa i la dieta control. I posteriorment agarro les caques i les estudio. Què observen aquestes caques? Pues mira. Observe que el perfil bacterià és totalment diferent. En roig vol dir que estan més presents i en verd que estan menys presents o inclús a vegades ausents. Observem que pràcticament és oposat el que observem. Les bacteris que estan més expressats, o sigui, que estan més presents en la dieta control, disminueixen quan mengen l'altra dieta. I aquests són els que estan fent, pensem que estan fent aquest efecte protector. Bueno, estem estudiant a banda possibles mecanismes i quins són els implicats. I al revés, hi ha aquests bacteris que augmenten quan mengem aquesta dieta i a priori no sembla bé perquè, com he dit, poden desencadenar aquests processos d'inflamació i desregulació. Perquè vos feu una idea, és com si compararen dos ecosistemes totalment diferents. El de la dieta control podria ser un ecosistema marí amb mogolló de diversitat i l'aigua superneta, etc. Mentre que l'altre seria més bé com un ambient més àrid, desèrtic, en el que hi ha molt menys diversitat i, bueno, simplement és per a que vos feu una idea de com seria la comparació. I a nivell d'infeccions, com podem comprovar que són realment més propensos a aquestes infeccions? Jo agarro els animals, els dono les dietes durant 2 mesos i després els infecta amb el microorganisme per veure si són capaços de gestionar-lo i de què fer amb ell, si els infecta més o menys. I observem, amb l'anàlisi de les caques, perquè tot és caca, en el que jo faig, pues observe que les cresquen en un medi específic en el que només puc veure la bactèria que és infecciosa i conté les colònies i observe que als 2 dies després d'haver-los infectat, els de la dieta control han eliminat completament el bacteri infecciós que es dona, mentre que els que han menjat l'altra dieta tenen nivells prou alts. Aleshores podem
a modo de resumen, encara que hi ha moltes coses darrere, que som més propensos a infeccions quan mengem una dieta que ens altera la microbiota a aquest nivell. I bueno, més o menys això és el que jo faig i ara deixo a Paula que vos conti la seva. Està guai, estudiar caques està guai. Bé, jo faig una mena de Sherlock Holmes versió microorganismes. Queda molt xulo, ja ho veureu. Per què i com ho fem? Els microorganismes, virus i bacteris, tenen tendència a mutar, tenen una certa habilitat. Cada tipus de virus o de bactèria muta a una velocitat concreta. Això està estudiat. I nosaltres pensem en mutacions, que són canvis en el genoma, i a priori no tenen per què ser roïns. Bueno, per a ells és fantàstic. Van acumulant i conforme arriba un canvi que és beneficiós per a ells en algun sentit, ahí se queden i ho utilitzen per al seu benefici. Nosaltres utilitzem el fet de que muten per estudiar com s'extenen els brots i d'on ha pogut sorgir aquest brot. Quan una persona... Vaig a simplificar al màxim el tema, per si hi ha algun científic que sàpiga d'això en la sala. Si dic alguna inexactitud és per sacrificar el rigor en ordre de que s'entenga una mínima. Bé, quan una persona infecta una altra, partim de que el virus és el mateix. Conforme passa el temps, el virus anirà acumulant mutacions i anirà diferenciant-se cadascú per el seu camí. Si en aquest moment aquesta persona infectaria una altra, seria el mateix, però a la vegada tots van acumulant mutacions. Bé, nosaltres quan estudiem aquest tipus de casos tenim esta foto, però no sabem en quina direcció han fluït aquestes fletxes. Per tant, estem ahí una mica de... Bueno, al principi jo vos he dit que havia infectat a però mireu lo diferents que són, a priori. Jo ho he simplificat en colorins, però això se veuria dins del genoma en forma de lletres per a nosaltres. Bé, nosaltres el que fem és utilitzar aquestes variants per a reconstruir un arbre genealògic. De la mateixa manera que vosaltres construïu aquest arbre en els vostres germans, els pares i els avis, nosaltres podem fer-ho en versió microorganismes perfectament. El que passa és que no podem preguntar-les directament quin és el teu germà o germana, sinó que tenim que preguntar-los. Jo, per exemple, treballo en col·laboració, he treballat, perquè ara ja no estic en la tesi, he treballat en col·laboració en hospitals de la Comunitat Valenciana que tenen problemes moltes vegades de resistències a antibiòtics. N'hi ha pacients que si estan una llarga durada dins de l'hospital, aviat s'infecten amb bacteris que de forma natural se queden acantonats en algunes zones de l'hospital o altres pacients que estan infectats per aquestes bacteris. Doncs nosaltres el que volem moltes vegades és, si augmenta el nombre de casos per aquesta infecció dins de l'hospital, entendre si n'hi ha un brot, és a dir, si tots s'han infectat per el mateix bacteri o cadascú ve d'un lloc diferent. Bé, si per exemple fiquem que tenim 5 pacients infectats per el mateix bacteri i no sabem, tenim sospita de que tenim un pacient zero, un pacient inicial per aquesta bactèria, el llit d'un hospital on hem trobat aquests restos de bacteris i una aixeta. Si nosaltres analitzem el genoma, podem reconstruir un arbre filogenètic com este. Doncs en este cas he inclòs 3 dels pacients en taronxeta, que correspondrien al del pacient zero, i altres 2 en el de l'aixeta. Això voldria dir que encara que estem parlant del mateix patogen, que a simple vista pareixeria tot un brot, així estem diferenciant dos brots diferents, en origen diferent. Si no sabem això, no podem ficar remei a l'hora de... com dir-ho? No podem ficar portes al camp, però sí que podem arrenconar el patogen. Per ficar exemples que sí que són coneguts de les investigacions que s'han fet al grup on he fet la tesi, tenim casos tan coneguts com el cas Maeso. He tingut la sort de col·laborar amb el meu director de tesis, que és un dels que va dirigir este treball. Va ser un anestesista que va infectar a més de 200 persones utilitzant agulles infectades per
virus de la hepatitis C, i la manera en la que se va averiguar quantes d'aquestes persones havien sigut infectades per este home va ser gràcies a que se seqüencia el genoma, bueno, una part, perquè se pot fer a trossos, i se va reconstruir este arbre. I la potència de la tècnica te permet també establir períodes de temps. Nosaltres podem fer l'arbre filogenètic i, a més, dir més o menys en quin punt s'ha pogut produir aquesta infecció, el qual és una passada, perquè si damunt tenim les dades de en quin moment ha pogut este home tractar a aquesta persona, ja tenim una prova clara. També tenim una experta viròloga en el camp que, a més, tots els brots de paperes que es produeixen en la zona solen passar per les seues mans, com este de la Universitat de València, i tot el que és infecció per legionel·la també sol passar, inclús si és a nivell d'Espanya també envien mostres, perquè, per exemple, la legionel·la és un patogen ambiental que en el qual donen les característiques perfectes per a que de manera periòdica se produïsquen brots per legionel·la. Com que el meu director de tesis és un dels experts en la matèria, tot el que és de legionel·la ve per a nosaltres. I, per supost, el coronavirus no és algo que estiguem estudiant, ojalà, però sí que tot el que s'està estudiant, tot el que arriba a les notícies, s'està averiguant a partir d'aquestes tècniques. S'estan utilitzant les tècniques de seqüenciació massiva per atraure el genoma i establir quin és l'origen. Al principi se parlava molt del rat penat i fa uns dies es menciona el coronavirus del pangolín perquè s'assembla molt més als dels pacients que estan infectats en este brot. Com que ja s'imagineu la potència d'aquesta tècnica per a utilitzar-la en problemes epidemiològics. I esta última és només per a assustar. Per a assustar i per a que no se m'oblide dir-vos que, igual que Anna se passa el dia en els ratolins i en les caques, en el laboratori, jo no he fet res de laboratori durant tota la meva tesi, llevat de col·laborar en els hospitals a l'hora de treure mostres, encara que a mi m'encanta el laboratori, també he de dir, però jo m'he passat vora 5 anys analitzant seqüències. Jo faig bioinformàtica. Jo al final no soc ni bioinformàtica ni soc una mescla de coses. I totes aquestes ratlletes xicotiues són trossets de seqüències, són lletres. I al final és un puzzle gegant que n'hi ha que reconstruir i del que no tens la foto. I això implica molt de còdic i per això si n'hi ha algú que li agrada la informàtica i li agrada la biologia té un camp meravellós perquè a més se necessita molta gent. I poc més, vinga, Anna, mos toca acabar. Bé, nosaltres no som només som científiques de laboratori, som unes motivades de la vida, mos agrada fer moltes més coses. I bueno, això ho hem fet un poc per desmuntar la imatge que suposo que ja l'heu desmuntat després de les xerrades i les mil coses que haureu vist de científics que eixen normalment en les pel·lis. O sigui, no és un tio loco que major que està ahí... Tancats en el soterrani. Sí, el soterrani sí. El soterrani està. Però no són estos científics així. No. Poden ser persones normals com nosaltres. De fet, aquest dia és del dia de la nit dels investigadors, que abans estaven fent tallers d'ADN en els nanos, que és realment el que més ens agrada fer. I, bueno, dir que nosaltres, a part de ser investigadores, no només fem el treball d'investigació, sinó que ens agrada transmetre allò que fem al públic en general, com han comentat les companyes, pels motius que han dit. Jo suposo que la meva motivació va eixir en la carrera quan van fer jornades de portes obertes perquè vingueren instituts, col·legis, etc. I suposo que en aquest moment me va agradar, vaig veure que me va agradar, em vaig motivar i vaig fer diverses coses en aquell moment. Després, en el moment YouTube, vaig crear un canal, tot i que estava prou abandonat i que ara mateix no hi ha temps de fer moltes coses. La tesis té com la tesis. També tinc un Twitter vinculat al canal, igualment abandonat, perquè tampoc li faig molt de cas.
I altres activitats que he fet com a divulgadora és activitats com el Pint of Science, no sé si vos coneixeu, és un esdeveniment que es fa a nivell mundial en el que consisteix en que ens reunim en un bar i contem coses de ciència. Així la gent està un poc més entretinguda, no és una universitat, no és un ambient formal. O altres activitats com la que vaig compartir amb Emília, amb la Nit Europea de les Investigadores, en la que vaig fer també una xerrada contant la meravellosa que és la microbiota, o xerrades com la d'avui englobades en l'11 de febrer, o altres tallers com faig amb Paula i avui sí. Bueno, i també una mica per contar també altres iniciatives que poden ser d'interès, perquè si que n'hi ha algun mestre en la sala. Bueno, jo vaig començar una mica després, tu a mitjà de carrera o aixina, jo ja estava acabant. Jo ja estava en el màster, me pareix. Jo me vaig obrir un blog, jo no soc tan innovadora, encara que no parega, som quasi de generacions diferents. I jo comencí escrivint en un blog de ciència, que també està una mica abandonat, tot hi ha que dir-ho. I gràcies a entrar en el món Twitter, tot perquè jo tinc com a mestre de carrera i de màster a JM Mulet, que és prou conegut en el món de la divulgació, i només me vaig crear el Twitter per a llegir el que ell escrivia en el seu blog i enterar-me de lo que feia. I al final me vaig sumar al carro només per aprendre a escriure ciència i per si algú dels que me coneix volia aprendre en mi, en lo que contava. Lo que no contava jo és que d'ara de repente el blog té quasi 500.000 visites i m'ha descrit gent de tot arreu. Si a algú li interessa, que comence, que al final és pegar passets. També, bueno, jo estic també en una associació de divulgació científica que es diu Hablando de Ciencia. La gran majoria dels membres són d'Andalusia, però és una español. Yo, si quieres ir a Málaga, yo tengo gente allí, ¿eh? Tú vente a Málaga. Lo hacemos. Arrel de apuntar-me Hablando de Ciència, jo m'apunti a fer el mateix taller que faig en Anna, me n'ania com a voluntària a fer en Desgranando Ciència de la segona edició. I conforme uno va fent coses, se va fent col·lega dels altres divulgadors i ara soc organitzadora de Desgranando Ciència des de fa 3 edicions. Bueno, des de València se pot fer lo justetet, però bueno, jo estic organitzadora perquè ells volen. També col·laboré, bueno, vaig participar, de fet jo estic així en Isabel, probablement perquè Somos Científicos mos va unir. Somos Científicos és un concurs molt xulo per a centres, per a instituts principalment, crec que és des dels 12-13 anys fins als 18, i consisteix en parlar durant mitja hora per xat en 5 divulgadors, bueno, científics, no fa falta que siguin divulgadors, són científics de diferents camps. Jo era la biotecnòloga del grup, n'hi havia un físic i diferents tipus de perfils. Gràcies a la classe d'Isabel de Follos vaig ser guanyadora d'aquesta edició, perquè me van votar tots. No té per què ser la millor en aquest cas, jo crec que va ser perquè érem prop. I després, jo crec que el culmen ha sigut participar l'any passat en edició de TEDx i en Naucas. Qui no conega Naucas, jo recomano molt que seguiu este conte i els blogs que se publiquen a Naucas, perquè són els divulgadors professionals més reconeguts i en una capacitat per a sintetitzar conceptes complexes molt xula. I ja que m'invitaren ja era una passada. I res, hem fet un munt de tallers. Sí, hem participat en esdeveniments com el Confusión de Benimaclet, que no sé si el coneixeu, però és un esdeveniment que agrupa en el carrer un mogolló d'activitats a nivell de teatre, música, i vaig pensar, què podem aportar nosaltres? Per aquestes coses no, perquè jo no, però un poc de ciència en el carrer per als xiquets. Sí, i vam fer el típic de l'ADN, el del Blandiblue o Slime para los más modernos i també mateixos tallers o similars en la nit de la investigació, que ja han fet 2 en la plaça de l'Ajuntament i en Vives. I ja està.